dir la militància del col·lectiu de, del Grau, la militància del col·lectiu de Castelló, i serà esta vesprada on se decidirà col·lectivament. En tot cas, entenem algunes persones, jo en concret considere que Esquerra Unida ha deixat ben clar que estem en un moment de confluència. És necessari per a recuperar el poder per al poble que posem colze a colze en altra gent en moviments com el de Guanyem Castelló. Això està passant arreu de tot l'estat espanyol, també al País Valencià. I Esquerra Unida és un actor principal en este moviment. Seria un error que a Castelló se quedara Esquerra Unida a banda. En tot cas, la decisió se prendrà col·lectivament i després ja se valorarà respecte a aquesta decisió. Però ja dic, la postura d'Esquerra Unida ha sigut sempre estar en els moviments socials. Guanyem Castelló té l'opció d'aquest empoderament ciutadà i, per tant, crec que hem d'estar ahí. Si a Castelló veuries una formació compromís Esquerra Unida Guanyem Podem per anar a les eleccions municipals? Ja està decidida Guanyem Castelló, acaben de fer els companys i les companyes de Guanyem Castelló la presentació de què és Guanyem Castelló. Guanyem Castelló ha decidit assembleàriament ser una agrupació d'electors. Nosaltres, militants d'Esquerra Unida, quan hem participat, que hem participat en tot moment des de l'inici en Guanyem Castelló, vam defensar que fos una coalició perquè pensàvem que era la millor manera, la millor forma de fer front a una campanya per a guanyar l'Ajuntament. El que passa és que l'Assemblea sobiranament va decidir l'agrupació i, per tant, això respectem, aquesta decisió. I, per tant, sol és cap aquesta postura, o sigui, treballar en un Guanyem Castelló, que és agrupació, i allí ens trobarà segurament a molta gent d'Esquerra Unida. En el cas de que avui l'Assemblea diguera que no entreu dins de Guanyem, a títol particular, és un risc Esquerra Unida que vulguin, podrien integrar-se dins de l'agrupació d'electors? Nosaltres, des del col·lectiu del Grau, hem pres la decisió de que n'hi ha que recolzar Guanyem Castelló. Si avui l'Assemblea Conjunta decidís el contrari, òbviament tindrem que valorar-ho col·lectivament. O sigui, se farà una valoració com a col·lectiu del Grau. I això no evita que individualment se prenguin decisions en el qual de seguir participant. En tot cas, Esquerra Unida està per la participació en els moviments socials i, per tant, Guanyem Castelló, a banda de ser una marca electoral, és un moviment social. I en aquest aspecte no entendríem que Esquerra Unida no estiguera col·laborant en un moviment social que té la participació d'actors molt, molt importants, com puga ser gent provinguda de la PA, per exemple, o gent de l'associacionisme de Castelló, que no pertanyen a altres partits polítics, però que estan ahí i estan donant batalla per a, d'alguna forma, tirar a la dreta de l'Ajuntament.